Hola a tothom! Us agrada el cinema? Sí? Esteu al canal indicat. Aquest és un canal de cinema on recomanarem una sèrie de pel·lícules que no han tingut gaire rellevància, bé perquè la crítica les ha destruït, el públic no ha respost o simplement s'han enfonsat dins un catàleg immens de les plataformes. Quedeu-vos que avui recomanarem El sastre de la màfia. Avui us vull recomanar una pel·lícula del 2022, El sastre de la màfia, dirigida pel Graham Moore, que és guanyador de l'Oscar al millor guió per Desxifrando Enigma. El director realment no ha arriscat gens i ha creat un treball basat en dues coses. Una, el guió. L'altra, la segona, l'actor protagonista, Mark Rylance, que també és un guanyador d'Oscar per millor intèrpret secundari a El puente de los espías. Pel·lícula molt recomanable, de veritat, una pel·lícula que s'ha de veure. I per tant, és com una obra de teatre filmada que passa en una sastreria. Realment, tot el que succeeix és una sastreria on van apareixent diversos personatges relacionats amb la màfia de Chicago. Pel·lícula molt recomanable, a l'estil teatral, com per exemple la gran obra mestra L'Empenta, La Huella, amb Sir Laurence Olivier i Sir Michael Caine, de 1972. Que no l'heu vist? De veritat no l'heu vist? Obra mestra, s'ha de veure. La Huella, 1972. Pel·lícula que és recomanable perquè s'ha de veure, obra mestra, de Joseph L. Mankiewicz. Per tant, El sastre de la màfia. Vinga, anem a buscar-la a Netflix, que em sembla que està allà. Si busqueu un bon guió, amb uns girs sorprenents, frases intel·ligents, o simplement una pel·lícula de gàngsters, l'heu de veure. Aquesta és la recomanació d'avui. Moltes gràcies per estar aquí a l'altre cantó de la pantalla i cuideu-vos molt. Us espero al proper vídeo. Gràcies.